com he acabat de dir fa un moment, Catalunya, com a comunitat general, es constitueix com a una potestat pública general, una jurisdictio generalis, que inicialment correspon al príncep. Ja veiem que el text que desenvoluparà els Usatges de Barcelona, que és un text jurisprudencial que es coneix amb el nom de les commemoracions de Pere Albert, atribueix al príncep la jurisdicció general sobre tota Catalunya. Clar, aquest era el model de Justinià aplicat a Catalunya, una monarquia monista on la comunitat estava únicament representada pel príncep, que és un poder descendent, és príncep per la gràcia de Déu. Ara bé, les forces socials catalanes no van estar conformes amb aquest sistema monista de monarquia i van lluitar per tenir també una representació al màxim nivell de la comunitat general a través d'unes forces o un poder ascendent que venia del populus, representat naturalment, populus català, per els seus estaments socials dirigents, nobles, eclesiàstics i ciutadans. I aquesta força ascendent va aconseguir institucionalitzar-se en les Corts catalanes i on es tenien que aconseguir, diríem, a fer les lleis generals de la terra, però d'una manera pactada amb el monarca. Aquí apareix el que es coneixerà amb el nom del pactisme jurídic. Per poder fer la llei general de la comunitat necessita un acord i un consentiment i una aprovació dels estaments i del rei. I d'aquesta manera es feien les constitucions catalanes. Ara bé, esclar, com que per mantenir aquest pacte, que era la base de les llibertats públiques catalanes, les llibertats en sentit positiu, perquè resultava que es podia definir quins eren els interessos generals de la terra en aquesta assemblea de Corts, necessitava les Corts, que eren de caràcter temporal, un òrgan permanent que representés els estaments i que pogués, diríem, continuar el tracte amb el rei quan les Corts estaven llicenciades. Aquesta institució, que apareix a Catalunya des de ja finals del segle XIII i sobretot el XIV, els orígens sempre són molt foscos, però el XIV i la gran reforma 1413, que la consolida, serà el que es coneix amb el nom de la Deputació del General, o, més endavant, es dirà la Generalitat de Catalunya, encarregada de fer el donatiu al monarca perquè aquest pogués executar les polítiques públiques decidides en les Corts. Però també un altre principi molt important i que fa que la representació de la comunitat general sigui dual, sigui representació representada pel príncep i per al Principat a través de les Corts i de la Diputació del General, aquest fet és el control de l'observança de les constitucions per tothom. El rei no està per sobre del dret, sinó que està sotmès al dret. I aquest principi fonamental de la Constitució política catalana en aquests moments és el que se coneix amb el nom de l'imperi del dret. Tothom està sotmès a l'imperi del dret. I és necessari, llavors, crear mecanismes de control de l'observança del dret. La mateixa Generalitat podrà, a través d'uns síndics, actuar davant de l'audiència per impugnar les violacions del dret català per part dels seus oficials, o del mateix rei, o d'altres persones, i finalment, ja al final d'aquesta època, diríem, de plenitud de la Constitució política catalana, al segle XVIII, veurem com es crea el Tribunal de Contrafaccions, un òrgan paritari integrat per 3 magistrats del rei i 3 de les Corts, que s'encarreguen de jutjar les contrafaccions, és a dir, totes aquelles accions fetes en contra del dret vigent a Catalunya per part del monarca, dels oficials o d'altres poders públics titulars de jurisdicció. Com és un tribunal paritari, les seves sentències dependrà en cada moment de la majoria, que si no es pot aconseguir 3 i 3, es traurà a sort un dels 6 juristes i aquest decidirà. Veurem que aquest tema, que no era molt conegut, demostra com a principis del segle XVIII
el sistema, o la Constitució catalana, política catalana dualista, de la monarquia dualista, estava en plena transformació i modernització. Era un mecanisme molt modern per l'època a Europa.